Avui en el ple m'ha aprovat una partida de 3 milions d'euros per contractar les obres de dues instal·lacions esportives molt esperades, l'ampliació i renovació del camp de futbol municipal i la, eh, les pistes poliesportives de Can Sellares. Des d'Esquerra Republicana hem impulsat un acord unànime d'aquest consistori per estudiar com garantir que tot l'alumnat d'aquesta ciutat pugui tenir accés a les extraescolars. També hem votat en contra de la liquidació del pressupost, perquè es constata el que ja havíem dit, no calia la pujada de l'IBI i no es compleixen les inversions pactades. I per últim hem donat suport al manifest del 8 de març. Com no pot ser d'una altra manera, som un partit feminista i donarem suport a qualsevol iniciativa que tingui a veure amb la igualtat entre homes i dones. Pues en este pleno del mes de marzo yo destacaría el voto en contra Republicana, PSC i en Comú Podem de una moción que traíamos para apoyar la ley que se está tramitando en el Senado contra la ocupación de inmuebles. Y también querría destacar que no se ha respondido a las, eh, a las peticiones que se han hecho de padres de alumnos de sexto que ven cómo han cambiado las ascripciones a sus, a sus institutos. En el pleno de hoy hemos presentado la cancelación de la zona de bajas emisiones. Es una barbaridad que el plenario no tenga en cuenta que la mayoría de familias de Viladecans son familias humildes y trabajadoras, que no poden permitir canviar de cotxe, que ja les costa bastant mantenir un cotxe de 10 o 20 anys com per a que en el municipi hi ha una zona de baixes emissions on no poden entrar, incomplint l'article 19 de la Constitució on és un dret a la lliure circulació. En el ple del mes de març hem aprovat una declaració de suport a les treballadores del SAT en suport a les reivindicacions de les seves millores laborals. També hem aprovat demanar a l'ACA que compleixi amb el pla d'inversions de la nostra conca fluvial.